Vull donar les gràcies en general a totes les persones activistes del dia a dia, a dins de les institucions, a fora de les institucions, en els barris, en assemblees, en entitats socials, les activistes del dia a dia que ho fan per pur compromís i amor a la gent. De veritat, no hi ha res més important, és la base de tot. D'una societat millor es construeix des de baix amb la gent.